La medicina nuclear és una especialitat mèdica que utilitza substàncies radioactives, denominats radiofàrmacs, per el tractament i el diagnòstic de malalties. La medicina nuclear s'hauria de diferenciar en dues àrees, la diagnòstica i la teràpia metabòlica. Quan parlem del diagnòstic, hem de mencionar les dues tècniques més utilitzades. La tomografia per emissió de positrons, que és el PET, i l'SPECT, que és la tomografia per emissió de foton únic. Aquestes dues tècniques utilitzen el TAC com a equip híbrid que aporta aquesta informació anatòmica i fisiològica de la distribució dels radiofàrmacs dels teixits i els òrgans. La teràpia metabòlica consisteix en administrar un radiofàrmac, emissor beta negatiu principalment, i la seva finalitat és introduir-se per l'organisme i selecciona totes aquelles cèl·lules tumorals on s'implanta i produeix un dany local i molt dirigit en aquelles cèl·lules per provocar la seva mort. També realitzen imatges, que per això hem adquirit un SPECT-CT, per fer aquestes valoracions més precises d'on aquest radiofàrmac s'ha localitzat i quin efecte ha tingut sobre aquestes cèl·lules.